Al Vallès Occidental, el 80,6% de la població sap parlar el català, només 6 dècimes per sota la mitjana catalana, que és del 81,2%. D'altres comarques de l'àmbit metropolità, com el Vallès Oriental i el Maresme, superen la mitjana, mentre que el Baix Llobregat Sud i el Barcelonès es queden per sota. En l'actualitat, al Vallès Occidental, el 18,4% de la població és nascuda fora de Catalunya i un 13,6% és de procedència estrangera. En l'àmbit metropolità, el 93,8% de la població de més de 15 anys entén el català, més de 3,2 milions de persones. Un 78,4% el sap parlar, el 83,6% el sap llegir i el 61,8% el sap escriure, més de 2 milions i mig de persones. Aquestes dades formen part d'una anàlisi del Departament de Cultura i l'Institut d'Estadística sobre el coneixement i usos lingüístics a l'àrea metropolitana, fet per primera vegada en àmbits segregats com ara el Vallès Occidental. Pel que fa a l'ús de la llengua, en un dia qualsevol el 30% dels ciutadans del Vallès Occidental usa el català en algun grau. El 26,3% l'usa molt, força o mitjanament, mentre que el 27,4% l'usa molt o força, similar al qui té el català com a llengua habitual. Els que en fan un ús intensiu arriba al 26,3%, mentre els que en fan algun ús arriba al 75,8%. En global, els resultats de l'estudi mostren un impacte lingüístic desigual en els moviments migratoris de l'àrea metropolitana, amb xifres per sobre i per sota de la mitjana catalana en l'ús de la llengua, que està per damunt del 80%. El govern reforçarà estratègies amb els 14 centres de normalització lingüística per millorar l'ús i la presència del català allà on més convingui.